L'Ajuntament baixa la despesa mensual en comunicacions. En concret, pel que fa a la telefonia mòbil, la reducció es fa en acollir-se les noves tarifes de la Diputació, que són substancialment més baixes. També hi ha una reducció important en el cost dels correus electrònics. Abans estaven externalitzats i es pagaven uns 400 euros mensuals i ara, amb la gestió directa, es passa a pagar 50 euros. En total, la factura es redueix a més de la meitat. Hem aconseguit abaixar la factura de telefonia mòbil en un 50%, amb dues mesures. D'una banda, la rebaixa de la tarifa per part de la central de compres de la Diputació, que ha fet una nova negociació, i d'altra banda, amb els correus electrònics que estaven externalitzats i es pagava per cada compte de correu, i ara tenim un servidor de correu propi que consta menys diners i podem tindre tots els correus que vulguem.